De nou, més d'un centenar d'alumnes de l'Institut El Sui de Cardedeu es produeixen una cantata. Enguany, una cúpula n'és l'eix central on s'hi desenvolupa la trama principal i es presenten els seus personatges. Ells van imaginar una cúpula i els vam estar donant voltes, vam parlar amb el Josep Castells i aleshores va sortir la idea aquesta magnífica d'aquest tool que ens genera aquest espai magnífic, no? I que ens ha sigut molt efectiu. És el primer any del Pau Albert composant i dirigint la cantata produïda pels alumnes del SUI. Va arribar a l'institut per cobrir una plaça de substitució i immediatament es va engrescar amb la proposta. Tot un repte que ha complert amb molt èxit. La meva tasca ha sigut ficar la música i després coordinar-me amb Enric, que és el de teatre, podríem dir d'alguna forma, i amb Carlos, que ha sigut tot el que ha treballat l'atrezzo, l'escenografia i tal. Aleshores ha sigut tasca de tres, no? Ha sigut feina de tres i coordinació entre tres. Coordinació no només per part del professorat, sinó també de més d'un centenar d'alumnes dels quatre cursos d'ESO. Tots ells es reparteixen les tasques per aconseguir un únic resultat, que enguany rep el nom de la cúpula. Van començar primer cantant, van seguir a segon fent música, van seguir a tercer fent l'escenografia i ara a quart ells fan el muntatge, no? Ells dissenyen tot l'espectacle. Aquesta iniciativa de l'Institut és tot un procés formatiu que va des que comencen a estudiar l'ESO fins que 4 anys més tard estan preparats per produir un espectacle, això sí, acompanyats pels professors.